Benvingut a la ciutat que no coneixes. Que veus, però no mires. Que sents, però no escoltes. Que toques, però no notes. Benvingut a la Barcelona dels altres barcelonins. La que no es veu a simple vista. La que respira, es mou, batega. Benvingut a una nova perspectiva. Vine i descobreix un espai únic per una ciutat única. Mirador Torre Glòries. Mira com mai.